contacte amb les intervencions de Montse Sans, tarragonina, militant antifranquista i antiborbònica, sindicalista, auxiliar d'infermeria jubilada, membre del grup de treball en defensa de la sanitat pública i número 8 de la llista per Tarragona. La meva història es remunta als anys 70. En plena dictadura franquista, Tarragona va viure una onada d'immigració, majoritàriament del sud d'Espanya. En el moment que es van instal·lar a casa nostra, les condicions de vida eren miserables. Els homes treballaven a la construcció i les dones ens van poder incorporar al món laboral, perquè aquí el capital va invertir en fàbriques. Es treballava en unes condicions molt precàries, amb una explotació que sovint començava als 14 anys i implicava una gran quantitat d'hores extres. Eren poques les persones que teníem consciència de classe i ens atrevíem a militar alguna organització d'esquerres. Des de la clandestinitat lluitàvem per abolir la diferència de classes, per un treball i una vida digna. Pensàvem que la revolució era possible, però ja en aquells temps la defensa d'una Catalunya lliure s'identificava amb la burgesia catalana. Si estaves al costat del proletariat, no estava ben vist que reivindiquessis la teva terra, la teva cultura, la teva llengua. En molts sectors es aspirava un cert menyspreu per la causa catalana. Tot plegat acompanyat d'una dictadura que ens tenia la boca tancada i el puny ben amagat. Jo mateixa vaig patir el franquisme en la vessant més dura, la repressió dels grisos física i psicològica i la presó. Encara m'emociono quan recordo aquells dies i les hores que vaig passar a mans d'aquells criminals uniformats a la comissaria freda i bruta del que avui és la Càmera de Comerç. Moltes de les que lluitàvem vam dipositar les nostres esperances i la nostra confiança a la transició. Ens vam equivocar. El règim del 78, adeu de la dictadura franquista, ens ha deixat un panorama desolador i de submissió a la monarquia borbònica, principalment per la classe treballadora. Tant aquí com a la resta de l'estat espanyol, hi governa el mandat de l'economia, consolidant les privatitzacions dels serveis públics, sanitat, aigua, educació, comunicacions, etc. També mercadejant amb drets fonamentals com és l'habitatge, retallant en drets laborals, les jubilacions i les pensions, i com a conseqüència condemnant-nos a la pobresa. I tot això amb un autonomisme català totalment esmicolat. 45 lleis aprovades al govern de Catalunya han estat suspeses. I el més trist és que ara, com abans, una part de les esquerres clàssiques continuen mirant cap a una altra banda. Renuncien a reivindicar obertament el dret d'autodeterminació, el que hauria de ser un pilar de qualsevol partit que defensi la democràcia radical. Es miren les manifestacions des d'una butaca i ara posen el crit al cel i s'escandalitzen del que està passant. Estic tipa de sentir que hem enganyat el poble i que el referèndum era il·legal. Això és tan nefast com l'aplicació del 155. Apel·lant al diàleg,
no hi ha ningú, no hi, apel·lant al diàleg, no s'arriba enlloc quan a l'altra banda no hi ha ningú amb qui dialogar. La monarquia, el poder polític i el judicial no estan disposats a respectar el nostre dret d'autodeterminació i per això faran servir totes les armes repressores que calguin. I us dic una cosa, a la CUP se l'ha criticat molt pels pressupostos del 2016, però ara, com fa un any, la CUP està on s'ha d'estar, per estirar la corda tant com sigui necessari. I ara, davant la convocatòria d'eleccions, ens cal més que mai resistir l'embat repressiu de l'Estat. Per això, jo, que no sóc militant de la CUP, vaig acceptar el repte de formar part d'aquesta llista. Arribats a aquest punt, hi ha certes coses que des de la meva humil opinió haurien de tenir presents. Cal exigir i aconseguir la llibertat i amnistia de tots els presos polítics. Però això no ha d'impedir que fem realitat la República. No podem acceptar millores del finançament ni pactes fiscals com a monedes de canvi. Tenim el deure de prendre el lideratge del procés de ruptura amb l'Estat espanyol i construir la República Catalana. Per això hem de ser membres actius dintre de les organitzacions populars a partir de les assemblees. Cal impulsar, i això és molt important, el sindicalisme combatiu per implicar la classe treballadora en la construcció de la República. I alhora hem de fer front i desmentir l'idea que ha estat un procés liderat per la burgesia catalana. Hem d'exigir polítiques socials i forçar un pla de xoc que doni resposta a les necessitats socials. I hem de fer possible el desenvolupament de la llei de transitorietat. En definitiva, hem de tancar amb l'Estat espanyol. Per què volem? Fugir d'un règim opressor, feixista, monàrquic, d'una Constitució podrida i d'un nacionalisme ranci i vegetiu. Visca la República Catalana! Visca!